No sé si tot va bé. És el moment de posar un directe en directe en el meu telèfon, perquè així sé si m'escriviu o no. Un segon. I ho tenim tot a punt ja per començar un nou directe aquí en el nostre canal de Twitch. Estem en un nou directe del Final Fantasy VIII Remaster. Estem aquí amb l'Squall, just després de derrotar la Bruixa Idea i el Seifer. Després de l'atac del jardí de Galvadia, el jardí de Balam. Vale, un segon, que poso l'estream aquí en directe. Així no sé si m'escriviu, vale, com que tinc la pantalla de la tele girada, després a vegades puc tardar una mica a contestar, i d'aquesta manera si em poso un directe aquí, doncs us puc veure. I per tant sé quan m'heu escrit, quan no, etcètera, etcètera, vale? Ficarem això així i pum. I veurem si tot va bé, a més. La ficarem aquí. Va bé, no? En teoria. Ara. Val, un segon. Se'm veu en directe o no? Perquè ara n'estic veient que en surti en directe. Vale, crec que sí. Vale, ara. Perfecte, perfecte. Vale, això ho tenim aquí activat. Vale, doncs ara comencem, nois. Un segon, de totes maneres. Ja sabeu que sempre ens prenem uns preàmbuls aquí a Twitch. A YouTube vaig més directe perquè ho tinc més controlat, però aquí a Twitch no ho tinc massa controlat com va el tema. I tal. Vale, doncs res, nois. La qualitat... Vale. No sé si puc pujar la qualitat, però bueno, és igual, ja... Vagi com vagi. Vale, nois, doncs, com us comentàvem, estem aquí, doncs, aquest moment. Estem amb les quals són la... La Rinoa estava a la infermeria, vale, inconscient, perquè havia tingut com una espècie com de semipossessió, una història rara, si us en recordeu de l'anterior directe. Quan acaba el combat amb la Bruixa Idea, hi ha com un... Hi ha com algo estrany, li passa algo estrany a la Rinoa, no està esgotat, i perd com el coneixement, allà, vale. Doncs res, doncs som-hi, anem a veure què podem fer. Anem cap a la part de la part alta, nivell 3. Vale. D'avui em portem el joc bastant bé, diria jo. No ens han matat tampoc massa en excés. Portem bastant bé. A veure, què es diu? M'he tornat a aquella casa. On ens dirigim? Partim a l'Horda. Vale. Ara hem de fer un nou grup. Portem la selfie. Si posem la selfie intentarem pujar una miqueta. Vale. Vale. Tot el de la Rinoa a la selfie. Vale. Mireu el que li puja la vida, eh. Mare de Déu. Vale. Hem d'anar cap a casa de la mamà Ede. Si ho sabem. Casa de Dea. Està aquí. Ah, no ens hem dit de moure del puesto. Però que no ens ataqui ningú. I si ens ataquen, ens anirà bé. No, però no ens ha atacat a ningú. Que difícil és això. La mare, la mama Ede... Hi ha tantes coses que vull preguntar-li. Buah,
Que guapo, el paisatge. Aquest paisatge, si us en recordeu, és semblant al... Bueno, és bastant semblant al que es veu a l'inici, a la intro. Vale. Perfecte, som-hi, nois. Oita, mira. Hòstia, està fet una merda, això. Aquí hi ha en Kramer. De moment... Vale, punt d'extracció. Cura més més. 5 cures més més, vale. Sabem que aquí hi ha un punt d'extracció de cura, màgia cura més més. Vale, per aquí. Joder, de vegades costa de trobar el camí. Aquí ens diuen Kramer. Nois, gràcies. Estàvem enfadats amb mi? Suposo que sí. Us he parlat del deure i el valor. I a l'hora de la veritat he fugit. Si us derrotessin, us perdria a vosaltres. Si sortiu victoriosos, perdria la meva esposa. Fos quin fos el desenllaç, no volia veure-ho. Podeu pensar de mi el que vulgueu, però, si us plau, perdoneu a l'idea. Epa, aquí tenim una revista, eh? Timermaniacs. Te l'has llegida tota sencera. Vale. Epa. A veure què passa. Aquí tenim la idea. Disculpeu-me, fills meus. Us he fet mal, a vosaltres, que he criat com els meus propis fills. Nosaltres també t'hem ferit. Hem lluitat contra tu sabent que eres la Mama Ede. Mama Ede, sou Sith i com a tals no podeu fugir de la lluita. Heu estat magnífics, però la lluita encara no ha acabat. En qualsevol moment, qui sap el que pot passar-me. El meu cos es va estar posseït durant molt de temps. Estava sota la influència de la bruixa Artemisa. Artemisa és una bruixa del futur. Del futur llunyà, moltes generacions després de la meva. El propòsit de l'Artemisa és trobar a l'Eleon. Vol utilitzar el seu poder misteriós. Conec bé a l'Eleon. Artemisa és una bruixa temible. La seva ànima està plena d'odi. No podia permetre que l'Eleon caigués en les mans de tal monstre. L'únic que podia fer era entregar el meu cos a l'Artemisa i deixar d'existir en aquest món. Era l'única manera de protegir l'Eleon. Tots sabeu quin va ser el resultat. Qui va aparèixer a Galvàdia va ser Artemisa controlant el meu cos. Què ens diu? Res. I en Kramer? A veure què ens diu en Kramer. Escolta bé l'idea de que dir-vos. Qui sap fins quan podrà seguir sent ella mateixa? Vale, doncs explica't. Artemisa encara no ha complert el seu objectiu. Probablement tracti d'utilitzar novament el meu cos. Aquesta vegada penso resistir-me, però si és en va, tindreu que tornar-vos a enfrontar a mi. Confio en que complireu el vostre deure com a Sith. Heu escoltat a parlar de la bruixa Adel? Era la bruixa que dominava Estar a la Guerra de la Bruixa. Ara no se sap on està. Aparentment, la gent de Galvàdia va pensar que jo m'havia convertit en la bruixa, en bruixa heretant el poder d'Adel. Però no és així. Jo vaig rebre el poder de la meva mentora als 5 anys d'edat. Llavors, sí, crec que la bruixa Adel està en vida. Segueix en vida. Jo sospito que l'Artemisa ha alliberat el meu cos per utilitzar el d'Adel al canvi. Vale, representa... És que és complicat, eh? Això és un tema dels xungos del Final Fantasy VIII. O sigui, recapitulem. Artemisa va posseir a la idea. Artemisa és una bruixa del futur,
Vale? Una bruixa que apareixerà molts anys, molt més tard, uns mil, no sé quants anys més endavant. I per trobar l'Eleon, que té uns poders especials, va utilitzar el cos de la idea. Vale? Però ens comenta que hi ha una altra bruixa, que és l'Adele, que és una bruixa del passat, de la guerra que va enfrontar els... Bueno, que estava a Star. I clar, tothom es creia que la bruixa Adele era la que havia posseït realment els de Galvadia, que era la que havia posseït la idea. I no és així. L'idea va estar posseïda per Artemisa. I l'Adele és una... diuen que segueix viva. Doncs clar, qui queda en possessió en aquests moments del tema de la bruixa? Representa... Que ja ho veureu. La resposta la veurem més endavant. Però ja us ho podeu imaginar, ho hem vist en l'últim directe, o sigui que us deixo com la pista. Adele és una bruixa que no dubta en abusar del seu poder per fer complir els seus desitjos. Si en aquest cos entrés a Tamisa, amb tot el seu poder i el seu odi, no voldria ni pensar-ho. Adele és una bruixa que no dubta en abusar. Està seguint sent ella mateixa. Qual, hi ha més coses que vull saber. Crec que ja és suficient. Sé que és important escoltar el que la mama Ede té que explicar-nos, però la Rinoa... Mama Ede, saps què li ha passat a la Rinoa? Rinoa, aquella noia del vestit blau, la recordo vagament. Què li ha passat? Va estar present quan lluitàvem contra tu. Després de la batalla, vam ser avisats de que, bueno, vam avisar que estava freda i immòbil. Vols dir que ha mort? No! Ho sento, Squall, no crec que pugui ajudar-te. Entenc. Squall, comprenc com et sents, però ets el comandant del jardí. Els alumnes tenen dret a conèixer el resultat de la lluita i a saber què els depara en el futur. Vull que obtinguis aquí tanta informació com puguis i la portis al jardí. La Rinoa no és l'única que ha lluitat. Han lluitat tots. Ho sé, però... Però... No és paraula digna d'un comandant. Si tu ho dius... L'objectiu de l'Artemisa és a León. Vale. L'objectiu de l'Artemisa és la León. La vaig conèixer la nit en què em vaig graduar de Cid i no ens vam tornar a veure a Timber. El misteriós poder de l'Eleon és capaç de transportar la nostra consciència al passat. És el que ens feia per tenir, és el que ens fa per tenir els somnis de Laguna. També vol utilitzar aquest poder. Al principi discutint tot el temps, però això va anar canviant. Serà que Artemisa vol transportar la seva consciència més enrere en el passat? Què pensa fer allà? Rino, una i una altra vegada et descobria mirant-me i quan et tornava la mirada, somreies. Comprimir el temps. Comprimir el temps? Això em feia feliç. És una de les màgies temporals. Una de les màgies temporals. Unifica el passat, el present i el futur. Què passarà si ho aconsegueix? Què li passa en aquest món? Rino, no tindrem una altra oportunitat? No ho puc imaginar. El món amb el temps comprimit. Ei, Esqual! Està a la lluna de València. Només tenim que impedir que la León caigui en mans de l'Artemisa, no és així? Sí, però... Tornem al jardí. Faré un anunci pels altaveus. Escolta, a nosaltres també ens preocupa la Renova, saps? Epa! No sé què ha passat, però moltes gràcies. Moltes gràcies. Ah, moltes gràcies per el follow, Calaneta, què tal? Hòstia, estava allà, és que estava concentrat perquè... Clar, tinc la pantalla aquí a un costat. El portàtil el tinc aquí en una altra banda, no? I estava allà que... Què ha passat ara, què ha passat?
Bona nit, bona nit. El meu follow. Gràcies, genial, moltes gràcies pel follow, de veritat, que la neta. Doncs és que estava... que estava... No, tranquil·la, tranquil·la. És que estava... Que, clar, com que tinc la tele tirada cap aquí a un costat, el portàtil el tinc aquí en un altre, i tinc el... Tinc el mòbil amb un xat obert aquí, per si m'escriviu, sabeu? I clar, quan em salta l'avís, no sé realment el que ha sigut, perquè com que tampoc ho tinc canviat encara en el tema de Twitch, doncs clar, totes les notificacions són igual. I clar, dic, hòstia, què ha passat, què ha passat? No em volia espantar, no. No, és que ara estava allà, dic, què ha passat ara? Sabia que era algo que havíem fet, però no sabia què era. Espera un segon. Ara els auriculars que comencen a pitar. Bé, comencem bé. Comencem la ratxa. Doncs ara està un moment important del Final Fantasy VIII, eh? És quan ens expliquen el tema de l'Artemisa, l'Adel... I la Rinoa i su madre. Era tot. De totes maneres, aquest joc... Amb tot aquest tema de les bruixes i tal, al final fots una pitjor un liu, eh? Escolta, a nosaltres també ens preocupa la Renoa, saps? Llavors, per què no... Oblida-ho. Què és millor, el 7 o el 8? Hòstia. A mi personalment em va agradar més el 8 que el 7. Personalment. La història en general. No sé, m'agrada més. Ara, és un pitoste de cuidado, eh? De pensar en un pilot de teories i tal. És que al set li vaig agafar una mica de tírria. Al set li vaig agafar tírria perquè en el seu moment em va sortir un error en el joc quan el vaig jugar per primera vegada en aquells anys, que era el principi de quan començava jo a jugar a JRPGs, no en tenia gaire idea. És que el Mayakido era el primer que jugava. I quan comences el joc, allà en el reactor de Mako, al principi, quan han de ficar la primera bomba, doncs, no sé per què, el joc va tenir com un bug o algo, no sé què li va passar a la partida, en aquell moment, que no em deixava ficar la bomba. No trobava el lloc exacte per col·locar la bomba, i em vaig dedicar 2 hores a voltar tot el reactor de Mako a veure si trobava el punt de ficar la bomba. I em vaig desesperar, em vaig deixar. Dic, a tomar poc el cul, quin joc, què collons és aquesta merda? I de cap de mig any o una cosa així, ens el vaig tornar a agafar, i més vaig aconseguir passar aquella part. I vaig arribar al moment que estàs a veure com ho... A veure, és el... On hi havia les excavacions que feia falta la pedra lunar o alguna cosa així. Ara no me'n recordo la pedra. Que allà també em va passar el mateix. Em va passar alguna cosa similar i al final vaig dir, a tomar pel cul. I al cap d'uns anys, 5-6 anys, ho vaig tornar a recuperar, a dir, va, a veure si me'l puc passar d'una vegada. I quan estava al final del joc, cap al final, que res, era fer l'última zona, doncs va sortir un error en el guardat de la partida, se va corrompre la partida, i clar, la partida anterior, l'eslot anterior de les partides guardades, el tenia 6 hores enrere d'on estava. I vaig dir, a prendre pel cul el joc, no vull saber res més del Final Fantasy VII. Fins que ara m'ho vaig passar aquest any passat, eh? Va ser la primera vegada que ho vaig passar. I, bueno, ara, sí, aquest any passat va ser. O sigui que, guai. O sigui que, guai. Hòstia, el joc aquell el tenia creuat. I tot i així, a la partida que vaig fer en directe, vaig aixecar un comptador de creixeos, perquè el joc està com maleït per mi. I el joc que em va caure se'm va trencar 4 vegades. O sigui, quan dic trencar és que se'm va congelar la partida. O sigui, estava jugant, pum, se'm parava. Hòstia, i tant, li vaig agafar una mania al puto joc. I després quan sento allò que et diuen, ah, el millor joc de la història. Ui, per mi no. És bon joc i tal, però el millor joc de la història, un joc que m'ha fet passar les tan putes, però passar molt no. Bueno, putes en el sentit de problemes que he tingut, bàsicament. I hòstia, és una història amb el Final Fantasy VII.
Ja et dic, i a la partida que vaig fer en directe, que anava fent directes i tal, el joc se'm va congelar com 4 o 5 vegades. Vaig fer un comptador de creixios i tot. Amb això també acaba l'explicació. La nostra missió consisteix en trobar la León abans que ho faci l'Artemisa. Creiem que la León està en el vaixell dels Cids Blancs. Tenim que trobar aquest vaixell, però no sabem on pot estar. Primer busquem informació, però tenim que estar preparats per la batalla en qualsevol moment. Una altra cosa. La bruixa Idea ha tornat a casa seva. Ja no és la nostra amiga, la deixarem tranquil·la. No, de moment no partim. Renou encara està a l'infermeria, veritat? No aniràs a veure com segueix? Sí. Em costa dir-ho davant teu i de la Cristis, però hi ha gent que no serà tan comprensiu amb la Idea. Home, no m'estranya, després del que ha putejat la Idea. Però el 8 també em va passar una cosa molt curiosa. Vaig arribar a la zona final i també no ho vaig poder arribar a passar. O sigui, si ens el passem aquí serà la primera vegada, també. També per un boss que hi ha al final que només te'l pots passar de dues maneres. Bueno, un boss opcional, es veu, que jo veu que hi vaig anar-hi de pet i no ho sabia i després no podia tornar enrere. I em vaig cagar en tot. Dic, no pot ser, un altre joc se'm creua. Un nivell... Hem baixat de nivell 7? Estàvem a 14, em sembla, no? Sí. Ara hem de tornar a fer exàmens. O sigui que la història amb els Final Fantasy meu és una mica estranya. Renua, que fred estàs. Et quedaràs així per sempre? Té que haver-hi alguna cosa que jo pugui fer. Està bastant plena de vida. Aquí és quan ja les quales... S'obre, eh? Aquí ja és quan l'Squall diu, ah, vendre m'ho cul, aquí ja sabeu tot el que sento. I ara ni una sola paraula. Renoa, vull escoltar la teva veu. És com parlar amb la paret. Renoa, digues el meu nom. Ah! El Drames, li diuen el Drames, l'Squall Drames. És l'Squall Drames, ara. Vale. I aquí, el Kiros. Vale, li ficarem la selfie. Vale. Per què dimonis tinc que fer jo alguna cosa així? Perquè no tenim diners. Però està morta. No, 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 no està morta, no està morta. Ah, és que... no puc dir-ho, no puc dir-ho, és molt spoiler ara. A l'últim directe ens vam enfrontar amb la bruixa Idea, no? I al final de la batalla, quan acabes, es veu la Rinoa que va com així... com... no sé, com... en plan zombi, no? Així, com fent mig de caiguda. I... Ei, Adrián, pues muy sencillo, porque el contenido en castellano lo tienes en YouTube. Y aquí lo hago en catalán. Ya está, si quieres ver mi contenido en castellano, te vas a mi canal de YouTube, que está aquí debajo, que pone Resiken, y me puedes ver mis vídeos en castellano. No pasa nada. Y si prestas un poco de atención, tampoco pasa nada. Se pilla muy rápido, ¿eh? Catalán, no hay problema. Doncs el que comentava, doncs es veia la Rinoa que anava com... així, com en plan zombi, no? I al final deia algú i queia. Com desmaiada, està com desmaiada, està com dormint. Està com en coma, més o menys, per dir-ho d'una manera, però... però està viva. És el resum. Pero ya te digo, Adrián, si quieres ver mi contenido en castellano, en mi canal de YouTube, amigo. Hasta me lo siento.
Admeto que és culpa meva que ens haguem gastat tants diners en l'hotel. Però jo no vaig néixer per ser actor. Això és el que dius, però en el fons fa il·lusió. Vinga, vinga, prepareu-vos als vostres llocs. Aquest director és molt enrotllat. Mira que atrevir-se a fer una pel·lícula amb un novato com jo, amb un novell com jo. Vale, tindria que estar content perquè m'ha escollit a mi. I a més, l'important són els diners. Vale, és el tema de, és el somni de la pel·lícula. Vale. Mira el que m'han ficat. És ridícul. Vinga, deixa de queixar-te. Som-hi, som-hi. Mira'l. Hòstia, de cavaller. Mira'l. Mira'l, que bé que bé li senta el vestit. Que bé li queda el vestit. Senta, jo també, senta. Aquesta és la protagonista, fa el paper de la bruixa. És un plaer conèixer-te. Ara només falta algú que faci de drac. Ja sé, tu, el del fons. Sí? Ha sortit un problema. L'actor que feia de drac està s'ha posat malalt. Necessito que algú el reemplaci. Fins que només tens que posar-te aquell disfress de drac i venir fins aquí. Pago bé. Bueno, d'acord. Vale, a tornar enrere a buscar el vestit de drac. De fet, espera'm allà. Has de sentir algú, em sembla. Ah! Ja veieu què passa, no? Ja us ho podeu imaginar. Vinga, comencem. Escena 12, la bruixa en perill. Preparats? Acció! Hidalgo, cavaller, protegeix-me del drac. Oh, sí, jo em protegiré del temible del drac. Vaja, m'estic posant nerviós. I el sable pistola, no l'he utilitzat des dels meus temps de cadet. Era així? Vale, també té un sable pistola, vale. No està malament, els diàlegs sempre els puc doblar els de més tard. Vinga, que entra el drac. No m'escolteu. El drac, el drac. Per fi. Sí, però que això no és, és un drac de veritat, eh? Fantàstic, es mou com un drac de veritat. Molt bé, Kiros. Però, un moment, el disfress no era tan gran. La disfressa. Vaja, Kiros, s'ho està agafant molt seriosament. Sembla un drac de veritat. Ui! Escolta, Kiros, no tan fort, company. Que els FPS es baixen brutalment, eh? Però, si és un tret de veritat. Què? Ja deia jo que semblava molt real. Aquí estic esperant. Me'n vaig d'aquí. Cavaller, el drac és tot teu. Cavaller, deixa-ho tot en les teves mans. I d'algues mans. I d'algues? No sé què es refereix aquí. Ei, em deixaràs sol amb aquest bitxo? Pap, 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 pap. No em deixaré escapar. Potser amb el sable, amb l'espasa pistola. Amb el sable. Defensar-se, bé. Atacar. Aparell. Mira. Hòstia. Aquí perdrem, eh? Vale, bé. No! Hòstia! Que ara no em guanyes! Vale. Apareix laguna! Bé, esperem que ataqui.
Vale, bé. Dos atacs. Hòstia, ha atacat a cop, eh? No m'ho esperava ara. Joder, m'ha atacat. Uah, merda. És que costa de trobar-li el punt, perquè... Oh. Tarda bastant, eh, fer les accions. Té com un temps, això per fer les accions. Esperem que ataqui. Esperem que ataqui. Bé, bé. L'hem vist a venir. Temps, esperem, esperem. Vale, bé. Però si m'he protegit! Esperem, esperem. Bé, ara és el moment, a córrer! Bé, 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 ara ho hem fet bé. Uf. Bo, es posarà per davant. Cabron. No em deixa escapar, eh? Ai, quin drac més pesat. On està en Quirós? D'alguna em cridaves? Què? Perdona, que t'hagi fet esperar. Agafa, toma. Ara sí, ja veuràs, bèstia. Un momentet. Vale, un segon. Guardem la partida un moment aquí. Ja hem pogut fer el tema de... del combat aquest amb el drac. Anem a guardar un moment. Vale. Ué. Un unipladio. Vale. Hòstia, és que mira... Sort de mirar-ho, eh? Sort de mirar-ho, que no s'han passat les coses. Sort de mirar-ho. Ulo, i ara què? Sort de mirar... Sort de mirar-ho, eh? Quirós. Uf. A veure... Hi ha alguna? Ah, la bona els té tots. Vale, vale, vale. Bé, li posem a... A punteria, potser? Vale. Vale. I ara el que farem... És en Quirós... Vale. Màgia. Passa. Extraer. Sí, bueno, és que màgia serà... I agafarem el GF. Ves aquí. Arriba tard. Ves. Vitalitat més 40%. I... Resistència... Millora la sort un 50. Vale. Vale, laguna... Vale, estic mirant, a veure... Quin és el que té... La laguna? És que ho hem de...
¿Quién es el que te...? Lázaro, vale. Ah, es que aquí no tengo poca vida, ¿eh? Lo que frame es... enllaços. Que mirem els enllaços una mica. Perdó, les habilitats. La sort del 50%? Mejor la sort d'un 50%. Ja amb la vitalitat, que ens farà més falta ara. Perquè és que si no, no aguantarem res, no aguantarem res. Mira un moment per aquí. Ni Pladio i l'altre bitxo. Vale, dos bitxos més, vale. Sable justiciero. Hòstia, pues mira, de conya, ens ha sortit directament al... l'Odin. Odin! Vale, pum, pim, pam! Mort instantània, eh? Pam! Bé. Ah, ara que hi penso, tenim un gran pladio. Màgica. Ara que penso, teníem el rubí. És que clar, tens de fer moltes coses, eh? Per anar planejant aquí. Per anar millor agafant totes les habilitats. Autoespejo. Vale, ficarem això. Així ens podrem enllaçar dos màgies d'estats a... a la defensa especial. És que no sé si es podia fer alguna cosa per aquí. És que recordo que es podia fer alguna cosa, ara... Després un poc gros. Allà vaig. Vale, no podem. No podem escapar-nos, vale. És que sabia, pensava que es podia fer alguna cosa per aquí, però no me'n recordava, és que fa temps que ho havia fet això. Sabe justiciero, hòstia, dues vegades seguides, què m'estàs dient? Sabeu per on del tema de la sort? Però tenen Kiros, eh? Ai, bueno, Kiros no es pot equipar l'Odin, ara que penso. És curiós, eh? Vale, la màgica. Vale. Ai, anirem cap a lluitar contra el drac. Guardarem partida de totes maneres, perquè hem fet el canvi aquest. Vale. És que surt tot el rato ara, eh? Cuidado, eh? Però és quan ha de sortir, no sortirà. Ja en tenim molta llet, eh? Jo això deu ser el del... la sort del 50%, segurament. Vale. Vale. El Pladio. Vale, això deu ser, ja us dic, deu ser allò, eh? Allò que us he comentat. Quan tenim el 50% de sort més... Doncs, ara, hòstia, si va sortir tot l'Arto Lodin, cuidado, eh? Podem fotre una farmejada guai. Vale, va, som-hi. Ara sí, eh? Ara us imagino que torna a sortir l'Odin i me'l carrego de cop. No, aquí no ha vingut, eh? Aquí... ja no tinc la llet. Bé, l'hem adormit. Vale. Vale. Màgia. Piromes més. A veure si... Electromes més. A veure quin mal li fem. Mira més més, a veure. 260 no és gaire mal. Uf,
Buenas, Lucifish, ¿qué tal? Hostia, que me socuren, vale, vale. Lo que le intento lo voy a recuperar. Vale, vale. Vale, de metro al Alejandro. Y aquí, de Fican Cerbero. Pues ya empezamos a buscar por 3, eh. Veredicto final, va. Que es la primera vegada que ho veiem, l'Alejandro. Mira, amb la superinvocació que hem aconseguit amb la idea. Pum. És una invocació més rara, pràcticament. Estem a fer la cara, és una fortalesa. Un pilot de míssils. No li hem fet gaire mal, eh? Ah, s'ha despertat el drac. Arriba tard. No has pogut robar res. Custodio de l'Averno. Vale, aquí tenim el Cerbero. El bo del Cerbero és que posa la màgia triple o duo... Bueno, la duplo i la triple, crec que era. Crec que era. Vale. Doble y triple, sí. Vale, que está aquí en laguna, nos va bien. Vale, no es puede robar res. Si ataquemos amb el laguna, no le fem mal, pero... Oh, no, lo hemos dormido. Cuidado, eh. No es puede robar res. Qué raro que no le fem mal, eh. La sirena. Sí, va, va. Vale, com que aquest ja l'hem vist moltes vegades. Passem en plan ràpid. Vale, jefe. Ah, no, no, merda! Gilipollas! Soc burro! Que recuperem vida amb això. Recuperem vida amb el foc. Bueno, sóc que no recuperar gaire vida. Que exalt. Bueno, podria ficar en Diablo, realment, eh. Ja ho farem a base d'invocacions, perquè... Hòstia, sóc gilipolles, de veritat, eh. Que retalla l'Ifrit, que dic? Bueno, jefa, de veritat. Sóc que això passem els dats per 3, eh, perquè si no, això ens hi podríem adormir aquí, eh. Amb les invocacions. Bueno, això t'ho tragaves tot. Diablo. Vale, Leviathan. De moment, el Leviathan de Final Fantasy XV no és tan diferent d'aquest, eh. 169. Vale. Gastem jo les més que teníem. A veure realment quin mal hi fem. 4.000. Aquest sí que l'hem fet mal, eh? Vale. Jefe. Si l'he d'una altra vegada. És que no sé per què a Laguna no li treu res. Vale. Acá un tot més merizante. Vale, missió de la noche. Una altra vegada en Diablo. Ja sé que és pesat, eh, però ho farem així. Bueno, amb el buscat per 3, això va tot de pastilla. Bé. Vale, bé. Vale, perfecte. Diablo, suposa que ve. Quants n'hi ha? No s'acaba mai. Anem-nos d'aquí. Ui, ui. Què? Què és allò?
No puc tallar la connexió. La connexió? Squall, ets tu? Sí. La connexió, així li dic jo això que faig. Ja sé. Deia que està dormida, per això no puc controlar el meu poder. Perdona, Squall. Deixa'm el teu esperit per un moment més. Torna-me'l ja. De manera que tampoc és aquí. Què li ha passat a la León? Abans de segrestar els soldats d'Star. Des de llavors he vingut mirant d'entrar a Star una i una altra vegada. Estan buscant una substituta per Adele, la bruixa d'Star. Sí, és això. És la teva filla? No, però l'estimo tant. Ai, el que donaria jo per escoltar la seva veu. Un segon, nois? Hosti, que m'està cansant les cames. Bitxo, vés cap aquí. Molt bé, guapo. Teniu el gat a sobre, que això és dificultat extra, eh? Oh, m'ha deixat les cames. Uf, vull escoltar la veu de la Rinoa. Què et passa? Res, és el duende. El follet. Encara que sigui el passat, vull escoltar la teva veu. Vull veure-la somriure. I llavors, potser pugui rescatar-la. El passat no es pot canviar. És una cosa que he après. Quan em van enviar a Star, el tiet Laguna va anar a buscar-me. Va ser per això que, quan va morir la Reina, no vaig poder estar al seu costat. I mira que li hauria agradat que la Reina mostrar-li el seu bebè recent nascut. El cridava, Laguna, Laguna. Per això vaig voler canviar el passat de manera que ell es quedés en el poble. Però va ser inútil. No he aconseguit tornar a aquest instant de la meva vida. I a més, només puc transportar-te a la ment de persones que conec. Ho sento, Squall. La connexió es tallarà. Trataré de parlar de nou amb tu en un altre moment. Leon, jo... Hòstia, és que és complicat tot el tema aquest dels somnis i això, eh? El que jo vull és escoltar la veu del Rinoa. Si viatjo al passat, podré veure't i potser pugui canviar la història. La teva història. Leon! Leon, m'escoltes? Envia'm al passat, el moment en què la Rinoa es va quedar així. Ai, el Drames. Squall, el Drames. Ja ho sé, ja teniu el sobrenom. Leon, per què no em contestes? Estàs en el vaixell dels Cins Blancs? Els Cins Blancs? Els Cins de la Idea? Els Cins de la Idea? Ja ho tinc! Potser la Idea sap on està el vaixell. Llavors, veuré el Leon i potser podria viatjar al passat. Gràcies, Squall, el Drames. Bona pensada. És que, hòstia, és un drama, és que, joder, és qual el drama. L'emo, emo és qual. Hòstia, això d'escola de drames li queda bé, eh? Hòstia, és que és molt bo, és molt bo, escola de drames. Ah, vinga, a nivell 3, una altra vegada. No sé pas què està fent el gat. Tinc un gat per aquí, però no sé què està fent ara. Ah, vinga, Squall Drames. Per arriba. Va, hem d'anar a veure la idea. Sí? A l'ordre. Vale, a veure. Vale, tornem a estar aquí. Tornem a baixar. Pum. Vale. I ens tornem a combatre. Què collons és això? Ah, vale. Pensava, què collons... Què cojones? Ser el justiciero, mira! Pum!
És brutal les quantitats de vegades que m'ha sortit l'Odin, eh? Cuidado. No, tornem a tenir aquí. Què passa, bitxo? Què passa, bitxet? Què passa, bitxet? Què passa? Un moment, mira. 6 cargols. Pedra màgica. Eolo, força més 40%. Enlace de rapidez amb el Cerbero. Vale. Eolo i Cerbero. O sigui que ara... Anem amb l'Eolo. Eolo. Adiestrar. Ara el que farem és... absorber. Què és això? Vull utilitzar el comand d'absorber. Farem això. Defensa elemental 2. I després aquí l'altre el Cerbero. Vale. Adiestrar. Enllaç PM, rapidesa més 100... Més 20%, vale. Cautela. Vale. Farem el llast PM. Llast ESP. Vale, a veure. Alejandro. Saber médico. Resucitar. Ostres! Enllaç defensa elemental per 4, cuidado, eh? Aquesta és molt bona, eh? Vale. El següent que farem és enllaç d'atac elemental i enllaç defensa elemental per 4. Però primer que es farem la defensa elemental per 4, vale? En màgia és classe més més. Hòstia puta, ai. Brutal, eh? Brutal. Se m'ha escapat, se m'ha escapat. Se m'ha escapat. A veure, regatear, tiendes a pedido. Vale, aquí farem, quan tinguem la regatear, farem la tiendes a pedido, que després del menú tindrem les botigues, vale? Vital andar, aquesta també és molt bona. Aquesta també és molt bona, vital andar. També la pillarem. Vale. Deixa'm mirar els enllaços. Ara estan tots els jefes amb la... Deixa'm mirar un moment els enlaces de jefes del... Vale, és que els té tots els selfies ara. Vale, deixa'm mirar. Aquí estis. Si no, està normalment amb la selfie. Vale, la Rinoa, la tupotà, vale. Doncs deixa'm el selfie. Què tens el? Vale. L'Ifrit amb l'Esqual, vale, se sent amb l'Esqual. El Hermanos està amb en Zell, vale. El Diablo estava amb la Rinoa, la deixava amb la Selfie. Adiestrar, aquest també el deixava amb la Selfie. Leviatán el té l'Esqual, vale. L'Eolo la té la Selfie. Bueno, es que ahora estoy todo el selfie, pero es para mirar a los que de más o menos. Cerbero. Alejandro. Tria más aviat amb la selfie. Es que claro, el selfie los tiene todos bastante... Vale. Ah, ¿quién es el que dona la sort? Va. Vale. Així va, deixem aquí. Diablo. Deixem aquí. I l'Hermanos. Aquí. I ara l'Alejandro Tomberi Quetzal lo deixem amb el... amb la selfie. Vale. Vale. I aquí deixem, vale. PM 20%. I aquí pujarem la evasió. Vale, que no li facin tan mal, vale. Genial, ho tenim bé, vale. Què cojones? Què ha passat aquí? Què ha passat? Automàtic. Vale. Habilitat. Vale.
Vale, perfecte. Ara el gel. Què? Ah, que no s'han fet els canvis. Vale. Era Shiva, Diablo, hermanos. Vale. Vale. Això era Pema i evasions. Vale. Enllaços. Què? M'ha tornat a passar el mateix? Hosti, aquest menú de vegades em fot uns líos? Vale, així. És aquí el mateix que posàvem. Gravacions, vale. Vale. Vale, ara aquí. Vale, pensa que fem l'automàtica... Allò, fem o no? La força, habilitat, vale. Aquí fèiem jefa, extraer i objeto. I aquí, arrebatar. No, però no tenim així, eh? No tenim així. Quin és el que tenia arrebatar? Això ho miro un moment. Aquí no era... Arrebatat potser fos amb el Diablo? No. Ah, sí. Amb el Diablo. No, menys on no era, vale. L'hermano sí. Squall, la sirena. Angel. Veure, Angel. Veurem els que té més alt, Angel. Vale, a veure. Era el Diablo. Vale, Diablo no. Vale. Gracias, jefe. Hostia, estic ara tot com ho tenia. Vale, el que farem és treure Leolo, en aquest cas. I Leolo. I Leolo posant-lo amb el gel. Vale, força... Vale. És 40%. Vale. Ah, més o menys, vale, vale. Ara ja ho tenim més o menys com ho tenia. Vale, vale, vale. Vale, ara ho tenim, com ho tenia. Més o menys. Joder, és que és un puto lío, eh? Tant jefes i tantes hòsties. Quan vas canviant de grup, quan vas passant les coses, aquí amb el Laguna se m'ha descontrolat tot. Tiro més. Vale, bé. He resistit bé. Hòstia, vale. Aquest ens el carregarem. Que té totes les màgies elementals més, vale, doncs ens expliquem així.
Mas bueno, anem aquí ara a farmejar piromes més. Com ho sabeu? Vale. Intentarem farmejar tot el que puguem de piromes més. Vale. Aquí, nosaltres ara ens fotrem aquí la gran farmejada. Merda. Hòstia! Què ha passat aquí? Vale. Haig de vigilar, que si no m'ho mataran. Vale. Vale, sé que això és pesat, però després això ens millorarà bastant. Vale. I nosaltres aquí anem aprofitant i ens anem fotent de tot. Vale, 8 talentos més. Vale. Vale, perfecte. És que anem fent això i aquí ens anem forrant de màgies. Vale. Aquestes màgies al final ens serviran per molt més endavant. O sigui, tu què anem fent aquí? Vale, perfecte, anem acumulant, anem acumulant. Vale.
Vale, anem acumulant, veieu? És que hem pujat... Ara pujarem un merder en defenses dels elements aquests. La tonteria de fer això, de perdre aquí un temps... A més, potser podem inclús tirar, si no n'hem de fer servir, de màgies d'aquestes fins al final del joc, sabeu? De les defenses elementals. Inclús imbuir armes amb la màgia elemental aquesta. I com que no ens fa tampoc mal excessiu... Crec que no ens hem de tornar a curar. Vale. Perfecte. Vale, perfecte. Vale, genial. És com, per exemple, si trobem un bitxo que tingui cures més i tal, també hem d'aprofitar i anar per ell, eh? Fer el mateix que hem fet ara. Vale, ara ja amb l'escola ja ho tenim tot. Vale, ja és el moment de matar. Vale, perfecte. Bueno, ens hem posat al màxim a tope de màgies més amb l'escola. Ara si per exemple anem a enlaces elementales... És que clar, això és una altra cosa, sabeu? Ha pujat la força, ha pujat a 148. És que no té res a veure. Aquí també anem al mateix. No tant. I la selfie... Vale, no passa res. Sobretot amb l'esqual. Amb l'esqual fotrem unes tonyines que... tela. A veure... A veure si la trobem per aquí. Vale. El vaixell dels cins blancs al principi tenia l'objectiu de protegir a León de la persecució de Star. Ella era la seva capitana i va començar a recollir nens. Quan vam donar-nos compte, teníem un orfenat flotant. Edea va compartir amb els nens tots els seus coneixements i va començar a anomenar-los Sids. Hi ha algú que us pugui ajudar? On està el vaixell dels Sids blancs amb la Leona a bord? Els meus nois. Són molt cautelosos i rarament apareixen... Rarament estan un llarg període de temps en el mateix lloc. Ara bé, si puc dir-vos que els ha fascinat el paisatge de centre. Pot ser que hagin anclat en alguna ensenada d'aquest continent. Ah, Squall, porta això amb tu. Aquesta carta amb la meva firma. Ensenya-li als meus nois i segurament seràs benvingut. D'aquest continent. Vale, aquí hi ha la cura més, a veure si es pot agafar. Sí. Quatre màgies cures més. Vale. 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 La capacitat d'evasió no m'ha servit de gaire, de totes maneres. I amb això tenim la vitalitat, almenys pujada. Vale.
Vale. Es que ho tinc ficat tota la força, eh? Amb l'esqual, cuidado, eh? Ho tinc tota la força. Si pogués tenir més habilitats, un parell més, podria contraatac i... Una ensenada de què contenen? O sigui, pot estar tot això d'aquí. Joder, tio. Suspensió Man's Horizon. Balam. Gendir de Tràvia. Poble Xumi. Windhill. Resort del Desert. Deling. Dolet. Timber. I aquí... Casa de Dea. Ha d'estar per aquí. Per aquí o per aquí? A veure si el trobem. Va. Anem per buscar això. Què ha sigut això? Ai, no, dic... Què s'ha escoltat? No sé quin bitxo era, sabeu? Vale. Lento fétido. Vale. Ara el que sí que veig és que... No tinc ficat lo d'arrebatar. Vale. Vale, màgia. Sirena que es veu tenim tota completa, eh? Hòstia, 20 més 80%, això serà brutal, eh? Arrebatar, meitat d'encuentros... Vale. Ataque elemental... Eolo... Cerbero... Alejandro... Regatear... Hola, què tal? M'alegro de tornar-te a veure. Ets un dels meus millors clients. T'explico... No, fa falta. Bona sort. Tenen les flautes. Gràcies, què fer? Vale. Aquí. Ah, m'he deixat aquests dos. Vale. No, m'han tret les flotes. Hòstia. Quina mina merda, de veritat, això. Fora, fora. A veure si els trobem. Oh. Ai, no he ficat allò de arrebatar. Mil setcents i mico. Un pujant nivell.
Vale, a veure. Zona avançada d'aquest continent. Aquí ens podem tornar bojos, buscant. Ara intentarem anar ràpid. Això potser us marejarà una mica, però es pot anar una mica... Aquí és on està la idea. Ara aquí no. Aquí tampoc. Aquí tampoc. Escala del centre. Les ruïnes eren... Serien per aquí. Aquí és un desert. Vale. No, no sé, nois. Bueno, deixarem aquí, vale? Deixem aquí per avui. Moltes gràcies a tots, nois, per haver estat un dia més amb mi. Moltíssimes gràcies a tots per el suport en el canal, tant de Twitch com de YouTube. Moltes gràcies a Calaneta per el follow. Moltes gràcies a Lookfish per haver-se passat per aquí. I res, nois, avui deixarem aquí, vale? En el següent directe que farem... Demà no, sinó dijous, vale? Dijous tindrem el directe aquí a Twitch. Continuarem a partir d'aquí a veure si aconseguim trobar el vaixell dels cins blancs o què, vale? Doncs res, nois, cuideu-vos molt. I espereu un moment que us deixem una petita raid. A veure si us puc fer una petita raid. A veure si us puc deixar una raid. I de veritat, moltes gràcies a tots per suportar el canal. Ja sabeu que em podeu trobar també en el meu canal de Twitch. A tot costes... Drulic... Baxner... El Lost Ark. Va, es deixem amb Baxner... Amb el Lost Ark. Doncs res, nois, moltes gràcies a tots, ens veiem en propers directes i... res, ens veiem dijous, d'acord? Cuideu-vos molt i fins la pròxima. Adéu!